La Fundació Escolta Josep Querol és una entitat que neix el 1998 de la mà d'Escoltes Catalans per poder donar suport a la tasca associativa i educativa d'escoltes i portar els valors i la metodologia escolta més enllà dels agrupaments. Per nosaltres, al final, són valors fundacionals el que ens lliguen una mica amb l'economia social i solidària. La Fundació neix amb la voluntat de formar persones compromeses amb el seu entorn, per tant, socialment responsables, que siguin crítiques i siguin capaços de qüestionar el que els hi ve donat i que siguin protagonistes del seu propi aprenentatge. Doncs Barcelona Activa és per nosaltres una font de recursos, no? Com a entitat que ens dediquem a l'economia social i solidària i sobretot a projectes bàsicament socials, d'impacte social, el fet que Barcelona Activa tingui aquesta àrea d'economia social i solidària ha contribuït a que nosaltres puguem sol·licitar formacions, recursos online i l'ajut o la contribució també econòmica a través de subvencions de l'economia social i solidària. És difícil aconseguir que algú t'acompanyi en aquest procés de lideratge, a vegades és una mica solitari, i el fet de poder participar en un programa amb altres dones que estaven en la mateixa situació que jo m'oferia aquest espai per allunyar-me una mica de la meva praxis, avaluar-la i veure quins són aquells aspectes que potser no estaven prestant prou atenció. Ha anat molt bé, ha sigut com un viatge molt intens, ho recomanaria molt, però cal temps, cal ganes i cal també cuidar-se per poder portar les dues coses bé i disfrutar-ho.